Bon dia, em dic Anna Soler Ribalta i sóc part del grup de recerca de pacient crític pediàtric de l'Institut de Recerca de Sant Joan de Déu. El meu projecte de tesi porta per títol Disseny i validació d'una eina per reconeixement precoç i estratificació de la sepsis pediàtrica i automatització amb sistemes eHealth. La vaig començar a l'octubre del 2019 i encara no té data de fi. Quan vam fer el disseny de la tesi, ens vam plantejar 4 objectius. El primer era cerca de biomarcadors i valoració de la seva contribució en la sèpsia pediàtrica. El segon era el desenvolupament de l'SCORE pel reconeixement precoç i estratificació de la sepsis pediàtrica, combinant constants vitals ajustades per edat, signes vitals, factors de risc i biomarcadors en sang. El tercer objectiu, validar aquest score en diferents àmbits hospitalaris, a urgències de pediatria, planta general de pediatria i cures intensives pediàtriques. I si es pot fer aquesta validació, passaríem al quart objectiu, que seria l'automatització amb sistemes eHealth. Fins ara hem publicat un article a l'European Journal of Pediatrics sobre biomarcadors, on es compara l'ús de la procalcitonina i l'adrenomedulina. En aquest article es conclou que la procalcitonina seria superior en quant al diagnòstic i que una determinació precoç d'adrenomedulina a l'inici del quadre podria ser útil tant per l'estratificació com la predicció de morbilitat en aquests pacients. I hem desenvolupat també l'SCORE i l'article on expliquem el procés que hem seguit i es presenta l'SCORE està enviat a una revista del primer quartil i estem esperant resposta. I paral·lelament també hem començat la validació en els diferents àmbits hospitalaris.